Avui us presentaré Quarto, un joc de taula de la nostra col·lecció. És per 2 jugadors, un màxim de 10 minuts, 15 minuts. Té més de 16 premis internacionals i consisteix bàsicament en un clàssic 4 en ratlla. Quina és la gràcia? La gràcia és que les peces tenen 4 característiques. Els colors pot ser blanc o negre, la forma pot ser alta o baixeta, pot ser rodona, quadrada o pot estar foradada o no. Si amb qualsevol d'aquestes 4 característiques, posant la peça del teu torn, aconsegueixes un 4 en ratlla, per exemple, 4 altes o 4 negres, per tant guanyes. Quin és el hàndicap? El hàndicap és que la peça que has de col·locar te la donarà el teu oponent. En el meu torn, jo donaré una peça a l'oponent que la posarà. Ell me'n donarà una a mi, jo una a ell una a mi, i així successivament les anirem col·locant. En el moment que tu col·loquis una peça que faci que alguna de les seves característiques, en aquest cas que les peces són altes, coincideixin, 4 en ratlla, guanyaràs. No té més secret. Molt recomanable, molt divertit, espero que us agradi.